El Consell Comarcal del Vallès Occidental està treballant en poder donar serveis mancomunats als municipis més petits. Seguint aquesta iniciativa, ara s'està a punt de tancar un acord pioner amb la Diputació de Barcelona en matèria de protecció civil i que fins ara no s'ha dut a terme en cap altra comarca. La idea és poder fer de manera mancomunada un inventari de les activitats i instal·lacions municipals pels plans d'autoprotecció. Un altre dels serveis mancomunats dirigit a 16 municipis petits és el de l'Oficina d'Habitatge. Aquesta oficina podrà ben aviat endegar una borsa de mediació per al lloguer social. Per poder portar-la a terme s'ha elaborat un projecte i s'ha presentat a la Generalitat amb qui és necessari signar conveni de col·laboració per poder exercir aquesta funció. El conveni amb el govern català es troba en tràmit i s'ha concretat una subvenció de 90.000 euros per part de la Diputació. Això permetrà contractar el suport per dur a terme la captació d'habitatge i la mediació amb les famílies necessitades de lloguer social. Sí, des de l'any 2008 ells té l'oficina en la que de moment els ajuntaments petits ens adherim i llavors tenim alguns serveis que ja podem enviar als ciutadans que puguin fer temes d'aquesta bossa d'habitatge, que és la que hem de tenir perquè tots treballem en comú i no cada municipi tenir una bossa d'habitatge o tenir una oficina d'habitatge a cada municipi. Altres propostes per a aquests municipis petits són la possibilitat d'incorporar-se a una gestió mancomunada de cementiris municipals que permeti optimitzar les despeses de gestió. I un altre àmbit de mancomunació d'interès municipal és l'actualització de la cartografia dels camins comarcals en col·laboració amb l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Del 2010 al 2013, el nombre de ciutadans estrangers, residents a Terrassa i registrats al padró municipal, baixa cada any. Les dades es treuen de les actualitzacions que difon l'Institut Nacional d'Estadística. Així, mentre 1 de gener de 2010 residien a la ciutat més de 31.700 estrangers, en la mateixa data de 2013 aquesta xifra cau en unes 2.400 persones, concretament fins a les 29.300. Pràcticament la meitat d'aquesta sortida del padró es registra comparant les dades de 2012 i les de 2013, 1.218 estrangers menys. Entre 2011 i 2012 desapareixen del padró 700 persones. La interpretació més comuna a aquesta caiguda de la població forana és la marxa d'altres països, inclòs el d'origen, davant la manca d'expectatives laborals a casa nostra, però el cert és que l'INE no recull els motius. Les dades diuen també que la sortida d'estrangers d'Espanya s'ha multiplicat per 12,5 en un any, passant de 15.000 al 2011 a més de 190.000 els que van marxar el 2012. A Catalunya el cens d'estrangers es va reduir en més de 28.300 comparant els mateixos exercicis. Convergència i Unió ha fet públic aquest dijous un pla amb 45 mesures concretes per recuperar el paper de la indústria a Terrassa i d'aquesta manera generar ocupació i riquesa a la ciutat. El document sorgeix d'una preocupació històrica en el si d'Unió Democràtica i de la constatació de determinats signes que han considerat de certa decadència: la desaparició de l'hotel Vapor Gran, dels cinemes del segle XXI i del Consorci Fira de Terrassa. Un fet al que es va afegir, asseguren des de la coalició, una manca d'iniciativa per part de l'equip de govern. Tenint en compte que aquesta tradició ve de molts anys, i per no dir de més d'un segle, de Terrassa, calia recuperar aquest paper de la indústria com a generador de riquesa i al mateix temps com a ciutat més dinàmica, més emprenedora i, evidentment, més social. En el document, Convergència i Unió reclama la finalització dels projectes pendents en infraestructures. Aposta per millorar la connexió en tren amb Barcelona i altres ciutats importants, així com la implantació arreu de la xarxa de fibra òptica. Pel que fa a la formació, els nacionalistes reclamen posar en valor la Universitat a Terrassa, millorar la connexió amb l'empresa amb nous projectes de recerca i innovació, així com una formació professional més especialitzada. En el darrer bloc de mesures inclouen el reforç de la marca Terrassa Industrial, la captació de noves inversions publico-privades, a més d'un canvi d'ubicació del recinte firal a un espai més polivalent. Els polígons industrials proposen la creació de la figura d'un funcionari gestor. Totes aquestes mesures les hauria d'impulsar i coordinar una associació amb participació de tots els agents interessats. Però a partir d'aquí farem tot un seguit de contactes amb les organitzacions, tant patronals com sindicals de la ciutat, per explicar-lo, per lliurar-lo,
i per recollir-ne les propostes, els suggeriments, els elements de millora. Per tant, avui no us donem un document tancat, sinó que la voluntat és que sigui un punt de partida. L'objectiu és treballar el document per aconseguir la màxima implicació fins al mes de maig. Finalment el faran arribar a l'Ajuntament perquè sigui objecte de debat en un ple extraordinari, com a proposta de resolució o en el marc d'una comissió. Una cinquantena d'estudiants de l'Institut Torre del Palau se centren aquest curs en el desenvolupament d'una iniciativa vinculada al Mobile World Congress. Creen una aplicació per a telèfons mòbils. El programa es diu M-Schools i aposta per formar la creació i l'ús de solucions mòbils a diferents centres del país i en col·laboració amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. L'Institut Torre del Palau és un dels 6 centres terrassencs que hi participen. Però no és només resoldre el problema amb una app, sinó que és tot el camí que fan al llarg del curs, aprendre a treballar en grup, l'emprenedoria, el contacte empresarial amb l'exterior. Tot això és el que al final el camí per arribar fins a l'app, que és el projecte final. Aquests estudiants de quart d'ESO de l'assignatura optativa d'informàtica aprenen a concebre i dissenyar aplicacions que ajudin els ciutadans a resoldre problemes. Ara mateix hi ha idees des d'intentar buscar la ubicació de serveis públics a la ciutat, de comprovar els horaris d'autobusos de diferents línies de la ciutat també, problemes de dins de l'escola, com planificar deures, avisos que pot donar una app per tal d'estar atent els dies dels exàmens. Una miqueta, són realment problemes que ells tenen al dia a dia. La inversió global d'M-Schools és de 2,5 milions d'euros i es repartiran els 5 anys de durada del programa, que neix amb l'objectiu de millorar el rendiment acadèmic i reduir la taxa d'abandonament dels estudis. Interessant, perquè mai havíem treballat amb projectes de mòbils i com és el que ara dona sortides, doncs, em sembla interessant. És una cosa que al futur ens servirà bastant i que ara, sincerament, quasi tot funciona amb la tecnologia i les aplicacions per al mòbil. Jo crec que sí que ens aniria bé i així saber una mica més d'informàtica. M'interessa molt i m'agrada moltíssim perquè és molt diferent a altres classes. O sigui, treballem com una empresa i cadascú treu el millor de si mateix. O sigui, aprenem tot. O sigui, no fa falta tant el professor. Aprenem de tots i entre altres ens anem ajudant i aprenent. És molt interessant. L'Institut Torre del Palau va apostar per les tecnologies de la informació i la comunicació fa més de 10 anys, gràcies a una iniciativa d'un petit grup de professors que va veure clar el seu potencial no només en l'àmbit escolar, sinó també en el social. Accessos principals i ascensors adaptats són els treballs visibles de l'edifici de l'antiga fàbrica Mitjans, llogat per Liceo Egara per ubicar-hi la secundària i el batxillerat. S'han eliminat les escales originals per accedir a peu pla a l'entrada principal i s'ha ampliat l'escala. S'han construït rampes en altres portes de l'immoble i el forat de l'ascensor s'ha hagut d'engrandir per encabir un elevador adaptat. En un mes s'acabaran aquestes feines que corren a càrrec dels propietaris de l'immoble. Després, l'escola agafarà el relleu de les obres i començarà la instal·lació dels subministraments, les divisions d'aules amb envans i l'adequació dels sostres. Els acabats seran amb fusta i vidre, aprofitant al màxim la llum solar. En paral·lel, la part administrativa avança per assegurar que el projecte encarregat a l'estudi Badia Arquitectes compleix totes les normes de seguretat que marquen les administracions. La intenció és que al setembre la primera planta que acollirà la secundària estigui operativa. Vam començar amb un pressupost o pressupostos molt ajustats, s'elabora de 500.000 euros aproximadament, però jo penso que acabarem amb 1 milió. Tota la reforma d'ara, sense comptar la part de baixitat del pis de dalt. El projecte anirà creixent a mesura que els alumnes superin cursos. Al setembre, 2 classes de primer d'ESO. Després s'ampliarà a 3 aules per nivell fins a arribar a batxillerat, que estarà ubicat a la segona planta. Aquests estudis es podrien començar a impartir el 2016-2017. Vizcaíno trasllada un missatge de tranquil·litat a la plantilla del centre i als pares i mares. L'objectiu és que aquesta escola, amb més de 40 anys de trajectòria, ofereixi la possibilitat d'escolaritzar nens i nenes des de P1 fins a les portes de la universitat. En l'actualitat compten amb 850 alumnes d'entre 1 i 16 anys.
El Club Natació Terrassa no ha pogut sumar aquest dimecres la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor femenina de waterpolo després de perdre 6-10 amb el quart al Mediterrani a l'àrea olímpica. El partit, que corresponia a la desena jornada, es va ajornar pels compromisos de la selecció espanyola. Així doncs, es veeix el primer intent que han tingut les agarenques d'accedir a les places de play-off, ja que d'haver-ne sumat els 3 punts haguessin pujat fins a la quarta posició. El Natació ha plantat cara a un jove però molt combatiu mediterrani que ha tingut en Laura Vicente i Teresa Gòrria les jugadores més perilloses en atac. De fet, entre totes dues han sumat 7 dels 10 gols del seu equip. Les porteres també han estat protagonistes, però destacant sobretot l'actuació de la visitant Cristina Pérez, que ha aturat 2 penals a Gemma Gutés. Tot i això, els gols de Gutés i Raquel Roldán han permès al conjunt de Xavi Pérez mantenir-se en el partit al descans, al qual s'ha arribat amb 4-5 en el marcador. Un parcial de 0-3 a l'inici del tercer període, amb Vicente determinant en tasques ofensives, ha acabat amb qualsevol opció de victòria del Natació. Alba Sánchez ha col·locat el 5-8 i Gutés ha disposat d'un segon penal per retallar encara més les distàncies, però la portera del Mediterrani ha endevinat el seu llançament. 2 gols més de Vicente i Gòrria a l'inici de l'últim quart han sentenciat. Jo crec que elles han aprofitat molt bé les seves ocasions. En el moment que havien de marcar gol ho han fet molt bé i nosaltres avui hem tingut 2 penals que no marquem. Tenim una ocasió de l'Alba sola a 2 metres que la seva portera fa una gran intervenció i llavors hem tingut avui una mala circulació de pilota a la superioritat que una mica és el que ens ha condicionat el nostre balanç ofensiu. Però és això que et deia i jo crec que estem més a prop del que el marcador diu avui. El Natació Terrassa amb 18 punts es manté en 5è lloc, posició que haurà de defensar el proper dissabte a la piscina del Rubí, el seu immediat perseguidor. El Club Natació Terrassa, a través de la secció de waterpolo, ha organitzat aquest dimecres una jornada de xap polo amb la voluntat de demostrar el caràcter integrador d'aquest esport. Hi han participat una 15ena d'alumnes de l'Escola d'Educació Especial Crespinell, així com el tècnic del primer equip, Xavi Pérez, i 4 de les seves jugadores. La capitana, Maribel Cuesta, la boia, Raquel Roldán, la portera, Laura Almirall, i l'atacant, Alba Sánchez, que han estat la impulsora d'aquest esdeveniment com a treballadora d'integració social a Crespinell. El xap polo és una modalitat que ha ideat la secció del Natació, que concilia aprenentatge i entreteniment i que esdevé una forma d'introduir-se en aquesta pràctica esportiva. El contacte és pràcticament inexistent i durant la jornada s'utilitzen elements auxiliars que faciliten la flotabilitat per a aquells alumnes que més ho necessiten. El joc és senzill, millora la forma física i conserva alhora l'essència del waterpolo. Jo crec que és molt important treballar amb ells, ells són molt implicats, els agrada tots els esports. A nivell lúdic, perquè s'ho passen bé, és una jornada diferent que està a l'escola. A nivell físic també, perquè complementa les activitats d'esport que estan fent durant tot l'any. Però, a més, és com un esport com que mai havien vist, que desconeixien, que també els complementa com a un grup. Nosaltres, amb els nostres alumnes, intentem oferir-los el màxim d'experiències i oportunitats de conèixer activitats que els hi poden ser enriquidores. Poder continuar fent esport en un mitjà com a l'aigua, que ens sembla que ells, que tenen sovint, no tots, però alguns, dificultats motrius, doncs l'aigua és un mitjà on realment poden experimentar molts moviments i moltes sensacions que potser fora de l'aigua els hi és més complicat. Amb aquesta jornada el Natació treballa el waterpolo, un dels esports fundacionals del club, molt més enllà de l'àmbit merament competitiu, amb l'objectiu que adquireixi una dimensió més social. El Parc Audiovisual de Catalunya Terrassa ha volgut felicitar tots els nominats als Premis Gaudí d'aquest any, uns guardons que s'entregaran el proper 2 de febrer. També els finalistes a la Gala dels Goya 2014, que tindrà lloc el proper 9 de febrer. El Centre de Producció Cinematogràfica, ubicat al nord de la ciutat, ha desitjat molta sort a tots els finalistes en aquestes dues cites. I és que aquest any s'han nominat moltes de les produccions rodades a Terrassa. És el cas de Tres bodes de Mas, una de les màximes favorites als Goya, Gran Piano, Los últimos días o El cuerpo, totes elles rodades a les instal·lacions del Parc Audiovisual.
Els premis d'aquest any hi seran presents reconeguts professionals del món del cinema amb renom nacional i internacional que abans han passat pels platós del parc i localitzacions de Terrassa. Cal destacar que, a més d'acollir les produccions nominades, aquests dies els responsables de l'Acadèmia Catalana, amb la realitzadora osonenca Ruth Buixader al capdavant, han gravat a Terrassa el clip promocional de la Gala dels Gaudí. La capella restaurada del Parc Audiovisual ha estat l'escenari d'una gravació farcida d'humor i en la que es busca un presentador per la gala. Ajuda'ns a trobar un presentador per la gala dels Premis Gaudí. Els protagonistes, Àngel Llàcer, i el sotsdirector de l'Acadèmia, Sergi López. De cara al futur, el parc espera poder acollir també molts dels projectes que es comencin a produir aquest any, i és que les instal·lacions de Terrassa continuen amb les portes obertes per donar suport a les produccions audiovisuals que es fan en l'actualitat. M'escolta,